Aquest és l'aspecte de la Rambla de Figueres pocs minuts abans de cloure la 25a edició de la Mostra del Vi de l'Empordà. Els visitants han realitzat les darreres consumicions en una jornada en què la pluja ha fet una tímida aparició que no ha impedit la normal celebració del certamen. La mostra tanca amb xifres molt satisfactòries. S'han venut gairebé 7.000 tiquets. La jornada de l'11 de setembre la mostra va batre rècords. Doncs no, hem vengut 7.000 tiquets, que això quasi són unes 84.000 degustacions. Això no vol dir que totes aquestes 84.000 la gent ho hagi consumit, però de cara a nosaltres aquestes 84.000 s'han fet, vull dir, s'han sortit d'aquí, no? Vull dir que ha sigut un èxit total. El dia 11 podem dir que dels últims 25 anys que d'allò va ser l'any que més tiquets s'ha venut. Però aquest any podem dir que el dia 11 de setembre varen vendre inclús 2.000 tiquets més que l'any passat. En l'any del 25è aniversari, la mostra ha comptat amb una trentena d'expositors i ha ofert novetats, com per exemple els tastos de vins organitzats per la jove confraria dels caves i vins de l'Empordà. Divendres, dissabte i diumenge han fet gairebé el ple. Els participants han seguit les orientacions de l'enòleg Jordi Quintana. Una altra de les novetats, els 15 concerts Maridatge Música Vins de l'Empordà també han comptat amb un seguiment molt important en diferents espais de la ciutat. Sí, una cosa que ha agradat molt, perquè ara acabo de venir, per exemple, d'allò de l'estiu municipal, i bueno, jo estava topeït de gent. Per tant, tots aquests petits concerts que hem fet de petit format, deixant un que per culpa de la pluja va ploure, però tots els altres ha sigut també un gran èxit, la gent ha agradat molt. Des d'aquí també us vull donar les gràcies a l'Eduard Puig Vaireda, que ell va ser un dels potencials que vam tenir d'aquest petit format, que ens ha ajudat molt. I bueno, jo crec que en 2 anys consolidarem també tots aquests petits concerts de gent de casa, que en 2 anys crec que arribarem ja al màxim del concert. La cloenda de la mostra i dels concerts del maridatge l'ha protagonitzada l'engrescador grup empordanès de rumba Banana Beach. Ha fet ballar el nombrós públic que s'ha apropat fins a la plaça de l'Ajuntament.